Al juliol del 2010, el Club Deportiu Terrassa, el Club Agara i l'Atlètic creaven la marca Hockey per Terrassa per dinamitzar la pràctica de l'hoquei a la ciutat. Fa pocs mesos moria el seu president Martí Colomer. El relleu al capdavant d'aquest òrgan l'agafa ara Francesc Salvatella, expresident del Club Agara. Avui doncs parlem d'esport i més concretament de l'hoquei amb Francesc Salvatella. Francesc Salvatella, què tal, com estem? Molt bona tarda. Benvingut aquí al Quarto de Reixa per parlar d'esports, que abans de començar em deies estrany parlar d'esports en un programa on no és esports. Doncs avui parlarem d'esports i d'hoquei. Benvingut, doncs. Moltes gràcies. Abans de començar, deixa'm fer-te una pregunta que l'haig de fer. Quan ens havíem acostumat a dir hoquei, ara resulta que aquesta nova entitat que vau crear fa 5 anys li poseu Hockey per Terrassa. Aclareix-me una mica quan hem de dir què o quina és la paraula correcta? Bé, jo entenc que la paraula correcta, evidentment en català és hoquei, però de sempre s'ha fet servir la paraula en terminologia anglesa hoquei, no? I de fet, doncs, les pròpies federacions, la Federació Catalana, és la Federació Catalana de Hockey. I per tant, jo entenc que voler-ho canviar, doncs, és una mica anar contracorrent i per tant jo em quedaria amb la paraula hoquei, tot i que evidentment no és cap disbarat parlar d'hoquei tampoc. Perquè sí que és cert que fa uns anys es va intentar que la gent digués hoquei. Sí. Però per exemple, en l'hoquei patins sí que normalment es diu hoquei. Ells fan servir més la paraula hoquei, és veritat, el hoquei sobre patins, però amb el hoquei herba és més. Nosaltres, i d'això doncs hi ha gent que ho defensa amb molta fermesa, el fet que quan es parla de hoquei, es parla precisament del hoquei sobre gespa, no? Sobre gespa. Els altres sempre hi afegeixen hoquei a rodes, o hoquei patins, hoquei gel, però en canvi quan parlem de hoquei de manera genèrica, doncs tothom entén que es tracta del hoquei sobre gespa. Bé, o sigui, podem dir les dues coses, però... Sense cap problema. Cantes pel hoquei. Amb això segur que no ens barallarem. Martí, Francesc, tu has agafat el relleu del Martí Colomer, que va morir fa uns mesos com a president de Hockey per Terrassa, que de fet ell va ser el primer president des de la seva fundació fa 5 anys, persona molt vinculada al món del hoquei, de l'hoquei, un club deportiu Terrassa, i també havia estat president tant de la Federació Catalana com de l'Espanyola. Explica'ns una mica què va significar o què és encara Martí Colomer pel món de l'hoquei. Bé, jo crec que es pot resumir en molt poques paraules. El Martí Colomer ho és tot en el món del hoquei, especialment en el món del hoquei de Terrassa. És una persona que ho ha viscut des de dintre de manera molt forta. A més, ha estat ocupant diferents estaments, com en el seu propi club, el Club Esportiu Terrassa, posteriorment a la Federació Catalana i finalment a la Federació Espanyola, i sempre amb una honestitat i una transparència que realment l'han fet que fos una persona estimada per tothom, deixant de banda qualsevol tipus de colors. I per mi, sens dubte, és un gran honor que els clubs de Terrassa pensessin en mi per substituir-lo amb una figura com aquesta del Hockey per Terrassa, que ell va ser-ne el principal impulsor. Perquè realment el que pretén el Hockey per Terrassa crec que s'identificava molt amb la manera de ser del Martí Colomer. Ell era una persona, evidentment, que estimava el hockey com poca gent l'ha estimat, però a més a més estava absolutament integrat també amb el que era tot el teixit social industrial de la ciutat. I per tant, realment, aquest binomi era el que feia del Martí Colomer una peça essencial en aquest projecte de fusió dels clubs de Terrassa. Des del club amb què ell sempre va estar vinculat, amb el Club Deportiu Terrassa, s'ha fet la proposta que el camp federatiu dugui el seu nom. Això haurà de dependre, em sembla, que és de l'estat espanyol, que és el titular, no? Consejo de Superior Deportes, em sembla, el que gestiona. En aquest moment, l'estadi és de la Generalitat, que ho havien cedit a la Federació Espanyola, però realment el titular és la Generalitat i s'ha cursat, crec, vers l'Ajuntament de Terrassa i amb el recolzament unànim de tots els clubs, no? Nosaltres també, com a Hockey per Terrassa, en l'acte que hem fet d'adaptació dels estatuts
después de los 5 años que han pasado desde que se va fundar, doncs también los presidentes de los clubes de Terrassa van decidir que también se'l nomenés presidente de honor de hockey per Terrassa. Y así se ha hecho, y de hecho, yo creo que es un mínimo que podemos hacer en reconeixement a la figura del Martí Colom. ¿Creus que eso tirará endavant y que ho veurem? Yo pienso que sí, yo pienso que sería muy justo. A més, tornem a tirar la película una mica enrere y el Martí Colomé en aquest estadi va néixer com a conseqüència dels Jocs Olímpics de Terrassa i el Martí Colomé va tenir en aquell moment una feina important i la va tirar molt bé endavant. Sabem tots que va haver-hi molts problemes, hi havia moltes pressions perquè el hockey es fes també a la ciutat de Barcelona i no a Terrassa, però finalment, doncs, gràcies a la col·laboració de molta gent, entre elles d'en Martí Colomé, doncs, es va aconseguir que el hockey finalment fos la seu del hockey fos a Terrassa. Parlem de hockey per Terrassa, aquesta, no sé si l'hem de dir òrgan o entitat, quina forma jurídica té? Bueno, jo entenc que és com una associació dels tres clubs amb representació en la màxima competició, tot i que, evidentment, això és una figura oberta a qualsevol altre club que pogués integrar-se dintre d'aquesta associació. Anem a l'objectiu, perquè anem a 5 anys enrere. Els clubs tenen prou entitats, són prou grans, com perquè cada un ja ha anat fent el seu camí. Per què fa 5 anys es veu la necessitat d'ajuntar-vos, en certa manera, per dinamitzar o enfortir l'esport a la ciutat? Sí, jo crec, i tu ho estàs dient una mica, jo crec que té diverses vessants el fet de constituir hockey per Terrassa. Per un costat, una vessant molt social, que si vols després podem parlar-ne, el que significa el hockey per la ciutat de Terrassa. L'altre, i desgraciadament el món de l'esport i l'esport d'alta competició requereix de molts recursos i per tant es havien de buscar alternatives perquè quan es anava individualment a buscar aquests recursos doncs sempre hi havia l'excusa que si ho faig per un ho haig de fer per l'altre. I creant precisament la fusió dels tres clubs en aquest sentit, realment es podien aconseguir, com així s'ha demostrat, millors resultats. I per tant jo diria que des de l'aspecte social potenciar el que és el hockey dins de la ciutat de Terrassa i per l'altre de l'aspecte més crematístic, buscant esponsoritzacions, doncs realment era una eina molt més útil el fet d'anar units els tres clubs de la ciutat. Veiem ara aquí justament la presentació d'un patrocinador, d'una marca de cotxes. Per què no es va fer abans, això? Fins a l'any 2010 no es va veure cap necessitat d'unir-vos, cadascú s'espavilava pel seu compte i la crisi potser va costar més de trobar gent. Bé, jo m'agrada molt que em facis aquesta pregunta perquè realment quan jo vaig estar president del Club Agara aquest tema ja es va posar sobre la taula i a més ens en vam sortir. O sigui, i amb això doncs vull recordar en l'expresident de l'Atlètic, el Joan Galí, i l'expresident del Terrassa, ja mort, el Josep Comerma, que, bueno, doncs realment els hi vaig traslladar aquesta idea d'anar agrupats per buscar precisament aquest suport de possibles sponsors. En aquell moment vam tenir el recolzament perfecte de l'alcalde de Terrassa, que aleshores també era president de la Diputació de Barcelona, el Manel Royes, i durant molt de temps vam aconseguir fer un conveni, els tres clubs de Terrassa, amb una entitat financera, que va donar aquest resultat que precisament és el que pretén hockey per Terrassa. Allò va durar durant molt de temps, després per circumstàncies es va deixar de... no va continuar, i posteriorment, en l'any 2010, amb l'impuls del Martí Colomé, es va tornar a reiniciar aquesta confabulació dels tres clubs de la ciutat. Les relacions entre els tres clubs, per això sempre ha sigut bona o ha passat moments de... No, jo penso que la rivalitat esportiva hi és i ha de ser-hi, i serà sempre, a més, però això no quita que realment hi hagi una molt bona entesa. Vamos, jo puc parlar de l'època quan vaig estar president de l'Agara, vaig tenir una magnífica relació amb els presidents de l'Atlètic i del Terrassa, i jo penso que això ha continuat. Evidentment, quan hi ha una competició esportiva sempre pot haver-hi algun malentès, alguna situació, però precisament aquesta és una altra de les funcions que hockey per Terrassa té, no? O sigui, en l'hipotètic cas que es presentés alguna polèmica entre els clubs, doncs fer una mica la feina de la tasca de mediació per intentar solventar aquests problemes. Problemes que s'han anat produint com a conseqüència de l'evolució natural del hockey, amb el tema de traspàs de jugadors i de més, doncs hem d'intentar que les situacions entre els clubs no creïn conflictes que puguin portar a un trencament de les relacions que, repeteixo, penso que sempre han estat molt bones. En aquests 5 anys que portem de hockey per Terrassa, què s'ha fet? Quin balanç
podríem fer, a part d'alguns patrocinis com el que hem vist abans, què s'ha fet? Jo diria que amb el tema patrocinis ha funcionat de manera correcta, no excepcional, però de manera correcta, sempre es pot anar més. Cal tenir en compte que aquests 5 anys s'han produït en un període de crisi molt important i, per tant, la recerca d'espònsors era molt, molt, molt dificultosa. I en l'àmbit més social, aquí potser penso que encara hi ha molta feina a fer. Hi ha molta feina a fer, hi ha feina en el sentit que s'ha d'arribar molt més a les escoles de la ciutat perquè els nens de la ciutat tinguin el hockey com a referent, com a esport de referència, que jo crec que això els clubs ho treballen molt bé, però es podria fer molt més extensiu a gent que no està vinculada dintre d'aquests clubs i, a més, amb facilitats per a tothom perquè pogués practicar, repeteixo, el que penso que ha de ser l'esport de referència de la ciutat. No podem oblidar que el hockey és l'esport que ha portat més olímpics a la ciutat i fins i tot li ha donat el títol honorífic de ciutat més olímpica del món. I, per tant, aquí crec que realment hi ha molta feina encara a fer. I lligat amb això, penso que evidentment també hi hauria d'haver-hi una introducció més gran dintre del que és el teixit social de la ciutat. Que ens dona la sensació sempre moltes vegades que els clubs de hockey van per lliure, ells ja s'ho solucionen, ells ja tenen la problemàtica resolta, i això no és així. Tenim tantes o més problemàtiques pel fet precisament que els nostres equips estan jugant a alta competició i l'alta competició és cara. I per tant, sempre hi ha alguna cosa més a fer. I moltes vegades penso que la ciutat no ha acabat de retornar el molt que el hockey li ha donat a ella. Passa que, de totes formes, quan es ven la ciutat, sempre els dos referents que surten és hockey i jazz. Això sí que ho tenim. Bueno, hi podríem posar molts més. Però el hockey i jazz, jo crec que són els... Podríem posar-hi els castells, podríem posar-hi dintre de l'esport. Hi ha altres esports que penso que també estan fent una tasca molt important, el waterpolo entre ells, i molts altres. I abans tenim el futbol, que evidentment és l'esport de tothom. Però ara dius això que potser la ciutat no ha retornat prou... Però jo et dic que quan es ven la ciutat, les dues paraules que sempre sonen són hockey i jazz. Com més es pot retornar? Què més pot fer la ciutat perquè la gent es faci seu l'esport del hockey? Bé, jo crec que tenim en aquests moments un gran projecte que penso que pot ser molt interessant de cara a la pregunta que em fas. O sigui, el 2017 farà 25 anys dels Jocs Olímpics a la ciutat de Terrassa. I crec que és obvi, s'ha de dir, que Terrassa va tenir un canvi en tots els sentits gràcies als Jocs Olímpics i, per tant, penso que seria un moment important perquè la ciutat, i quan dic la ciutat, dic les institucions de la ciutat i de més, realment li retornin al hockey aquesta presència. Perquè ens dona la sensació que no hem aprofitat prou. A més, els Jocs Olímpics, a part de tot el que va aportar a nivell d'infraestructures, vam tenir la sort que l'equip nacional va guanyar la medalla d'or i realment els rèdits que es van treure de tot això jo penso que són molt minsos i jo crec que Terrassa com a tal hauria de ser un referent ja no solament dintre de la Catalunya esportiva, de l'Espanya esportiva, sinó dintre de l'Europa esportiva en l'àmbit del hockey. Jo penso que és trist que no tinguem una espècie de museu, una casa del hockey, en fi, coses que ens identifiquessin, que poguéssim presumir quan ens venen a visitar equips estrangers, seleccions estrangeres, que totes venen encantades a participar en tornejos i en competicions que podem organitzar, que poguéssim tenir uns llocs de referència que fossin identificatius del que ha estat el hockey a la ciutat. De totes formes, però... Clar, abans deies que volíeu que el hockey s'obrís a la ciutat, que tothom pogués jugar-hi. Sempre s'ha sentit, i per això estàs aquí també perquè m'ho corregeixis, que l'hoquei és un esport molt elitista. Això suposo que ho has sentit. Què has de dir? Com contestem? Jo ho haig de negar-ho totalment. Avui puc assegurar que qualsevol persona mitjanament amb uns recursos econòmics normals pot participar evidentment en l'activitat d'un club. No és veritat, i s'ha dit, i t'haig de donar tota la raó, que se'n situa en aquest àmbit elitista, però el hockey en cap moment és elitista, i la prova la tens en què inicialment sí que és cert que quan es van fundar aquests clubs els cognoms es anaven repetint, però actualment, si tu ara repasséssim les alineacions dels tres primers equips dels clubs, tant
en masculí com en femení, segurament veuríem noms que no sonen com habituals dintre dels clubs. Què vol dir? Això vol dir que s'ha anat incorporant afortunadament molta gent en aquests clubs i per tant jo de veritat que el que diu això és que té ganes de perjudicar el hoquei però no sap la realitat del hoquei. Però també el fet que per jugar aquest esport obligatòriament t'hagis de fer soci d'un dels clubs, clar, això potser sí que frena famílies que han de pagar com dues quotes, la de l'escola d'hoquei i la del club per ser soci. És veritat. Això també crea una mica com un món tancat, sembla que hagi de crear un món tancat. És veritat, això és així perquè la normativa dels propis clubs comporta el fet de tenir socis. També hem d'entendre que aquesta activitat esportiva s'ha de nodrir d'alguns ingressos i per tant l'única manera és aconseguir fer més socis perquè, repeteixo, el món de l'esponsorització, tot i que estem treballant i això, costa molt i per tant els clubs han de ser autosuficients amb la seva massa social. I és lògic, jo diria que, bueno, no ho sé, però traslladat a qualsevol altre esport, normalment la persona que fa un esport ha d'estar vinculada socialment en aquell club, no? Vull dir, tant el tema de futbol, que pagaran unes quotes d'escola, en fi, el que sigui, a nivell del waterpolo segur i altres esports que m'oblido, jo crec que això va lligat. Però repeteixo, jo crec, i estic convençut, que catalogar el hoquei com un esport elitista és ganes de perjudicar-lo. Potser també per desconeixement, però això també va bé que facis l'aclariment. Si ens fixem amb el logotip o la imatge de hoquei per Terrassa, per una cosa que has comentat abans, hi ha tres estics. Tres estics i tres colors, que seria el groc de l'Atlètic, ja saps per on vaig, no suposo? El vermell del Terrassa i el blau de la Gara. A Terrassa hi ha un quart club, que no és ben bé exclusiu d'hoquei, que em sembla que fins i tot els precandidats, hem parlat que en el Terrassa ha parlat amb ells, i tenen la intenció que volen que se'ls consideri també club d'hoquei. Per què quan parlem de clubs de hoquei parlem només d'aquests tres? T'he comentat abans que dins dels objectius de hoquei per Terrassa, un d'ells és potenciar l'alta competició i, evidentment, per desgràcia, de moment aquest altre club que podem parlar és la línia 22, tinc pendent una trucada amb els seus responsables per parlar-ne. Jo haig de dir que això ja m'ho he trobat fet, o sigui, quan es va fundar amb aquestes consideracions, i els presidents actuals dels clubs són coneixedors d'aquesta inquietud que hi ha per part de la línia 22 d'integrar-se, el qual és boníssim que es vulguin integrar amb aquesta situació. Ara, hem de parlar amb ells perquè, evidentment, les circumstàncies són molt diferents, o sigui, sobretot des del punt de vista, en aquest cas, crematístic, d'esponsorització, perquè, clar, no és el mateix jugar competicions de segon nivell a alta competició com estan jugant els altres, de moment. Ojalà realment el Línia 22, doncs, en un període breu de temps, doncs, pugui també participar en alta competició i llavors no hi hauria cap problema. Haig de dir que com més gran fem el grup, més interès també cercarem dels possibles interessats en esponsoritzar coses, perquè clar, això sempre va amb nombre de massa de gent que s'integra amb el tema. Jo ho dic, tinc pendent una entrevista amb responsables de la línia 22 per intentar trobar fórmules de què realment ens agradaria molt que es poguessin integrar també amb aquesta situació. També ens comentaves abans que això, de fet, part de la conversa és això, que difondre i que la gent es faci més seu aquest esport. Però, clar, sigui elitista o no l'esport, el cert és que els clubs estan a una certa distància d'aquí, de forma que no pots pujar a jugar un partit perquè em ve de gust, sinó que t'han de portar i t'han de venir a buscar. El fet que no hi hagi a la zona, ja no dic al centre, però sí a la zona urbana, un lloc, un camp, on puguin els nanos que aprenen puguin anar el dissabte a la tarda a fer un partit entre ells, això us heu plantejat mai des de hoquei per Terrassa de trobar algun espai on els nens puguin anar a jugar? T'explico. Evidentment, podem parlar de la instal·lació olímpica, de l'estadi olímpic, però tampoc és unes instal·lacions obertes a tothom perquè, lògicament, han de tenir unes normes de seguretat. Ara bé, per un lloc, quan el que parlava del conveni que en el seu moment, quan jo era president de la Gara, vam aconseguir, es va lligar amb la celebració d'un torneig que es deia Ciutat de Terrassa. I, precisament, la finalitat que tenia aquest torneig era treure el hoquei dels clubs i portar-lo a la ciutat. I es feia, en aquest cas, en l'àrea olímpica i, per tant, va ser un motiu d'apropar el hoquei al centre de la ciutat, com bé em dius. Això per un costat. I per l'altre, jo penso que
En aquests moments s'ha tornat a replantejar aquest tema i l'altre dia, parlant amb els presidents de clubs, fins i tot es va valorar, s'està estudiant, la possibilitat de que alguns partits de la Lliga Nacional, tant masculina com femenina, es poguessin celebrar de manera rotativa en l'Estadi Olímpic per poder-lo apropar més a la ciutat, perquè en som conscients de que moltes vegades costa que la gent de Terrassa normal es desplacin als clubs per veure els partits de hoquei. Si els hi poséssim fàcil, segurament doncs, hi hauria molta més disponibilitat, perquè doncs, és cert, cada vegada que hem traspassat coses cap al centre de la ciutat, hem tingut un increment de gent no vinculada precisament en els clubs, amb la qual és un dels objectius que busquem, que la gent conegui molt més el hoquei. L'altre dia, la setmana passada, visitava justament els tres clubs, el president del Consejo Superior de Deportes, el senyor Cardenal, per signar aquest conveni d'un crèdit d'un milió d'euros pels tres clubs sumats, interès molt baix, justament per renovar els camps de hoquei. Jo crec que és una inversió absolutament necessària que han de fer els clubs. Aquests camps de gespa natural artificial tenen un període de validesa i tots el tenen sobrepassat i, per tant, la pràctica del hoquei se'n veu perjudicada si realment no es fa això. Hi ha hagut l'oportunitat, els clubs, a través del president de la Federació Espanyola, en Santi Déu, van poder fer aquest contacte amb el Consejo Superior de Deportes, amb el Ferran Cardenal, i jo penso que és una molt bona notícia pels clubs. Potser això ha creat un conflicte una mica polític, però jo crec que abans hi va haver una gestió a nivell del govern de la Generalitat per aconseguir el mateix i, per desgràcia, doncs no es va poder aconseguir. Per tant, jo penso que si tothom ha tingut l'oportunitat, queixar-se ara no té massa sentit. Si miréssim els jugadors de la selecció espanyola d'hoquei, veurem, no sé si el 90% són catalans i el 85% són de Terrassa, no? No sé, la proporció no és aquesta, però en tot cas sí que és molt elevada. Creieu necessària el fet de tenir la selecció pròpia catalana? És una assignatura pendent? Algun dia s'aconseguirà? No, jo penso que, evidentment, una selecció catalana de hoquei fora una selecció absolutament puntera. Podria participar al mateix nivell que avui ho està fent la selecció espanyola i tantes altres. Jo, per desgràcia, entenc que no depèn exclusivament de nosaltres. És un tema que el temps portarà, ens pot portar cap aquí. I en aquest sentit sí que podem estar absolutament tranquils de que si un dia es produís aquesta situació, tindríem una selecció absolutament puntera. Francesc, ens queden 3 minuts, hem d'acabar. Hem anat parlant de hoquei per Terrassa, em sembla que has estat escollit per 4 anys com a president. Les prioritats, quines en aquests 4 anys, per on anireu? Bé, jo crec que és molt important el fet aquest d'endinsar-nos a dintre del teixit social de la ciutat. Crec que això és un dels temes que encara està pendent de l'objectiu inicial. I després, jo, el que et comentava abans, no? Jo crec que tenim un repte molt important, que és aquest any 2017, amb el 25è aniversari de la celebració dels Jocs de Terrassa, que crec que serà un moment idoni perquè doncs realment puguem parlar d'una vegada per totes del que significa el hoquei com a element identificador de manera clara i contundent a la ciutat de Terrassa. Aquesta idea la vam traslladar en el nou regidor d'Esports de Terrassa, en Dani Nart, i ho va acollir de manera molt, molt, molt correcta. En fi, em consta que ja s'ha iniciat gestions en aquest sentit, crearem una comissió, intentarem treballar el millor possible perquè realment l'efemèride se celebri com pertoca. Estem parlant doncs de dues coses diferents, una mica seria la festa, o no sé si seria una sola festa d'un dia o alguna història, però bueno, en tot cas... S'haurà de portar idees. En tot cas, us queda un any per aportar-ho, i l'altra, que també l'has comentat abans, és, no sé si m'ha semblat entendre, un museu o un lloc, intentar tenir un lloc on poder, que sigui una mica la casa de l'hoquei. Jo crec que la paraula és aquesta, no? Trobar un lloc on això és que realment puguem parlar de la casa del hoquei. Avui dia fer un museu molt ben fet és molt dificultós, és difícil, tot i que doncs, segur que hi ha moltíssims terrassencs vinculats al hoquei que tenen molts elements que els podrien aportar pel museu, però realment jo, més que això, el que voldria és d'això, tenir un lloc doncs, on realment poguessis portar-hi doncs, a presidents de les federacions internacionals, de la Federació Europea, equips que ens visiten, que realment se sentin...
bueno, fos una cosa curiosa i que quedés per la ciutat, evidentment, que fos un element identificatiu de la ciutat en el món del hockey. I això, algun lloc que hagueu pensat o s'ha usat almenys el perfil de lloc on, on això podria anar? Home, això ens agradaria, i tornant a el que abans deies, que fos una qüestió cèntrica. Que realment trobéssim algun immoble, algun lloc que realment fos fàcil doncs, per la gent de Terrassa poder tenir aquest contacte amb la casa del hockey. Anirem acabant. Prat de Hockey per Terrassa, però tu vas ser president del Club Agar del 93 al 2001, època gloriosa, va ser, aquells anys va ser millor ciutat esportiva de l'Estat, millor equip català, i just després dels Jocs Olímpics, molt ràpidament, quins records t'aboquen aquells 8 anys? Jo moltíssims. Jo realment a l'època de president de l'Agar m'ho vaig passar molt bé. Vaig tenir la sort, evidentment, de que l'equip, a més, va tenir molts èxits. Però bueno, això és circumstancial. Jo realment em vaig sentir còmode. Em vaig sentir còmode, a més, amb una cosa que feia referència a tu abans, d'intentar obrir el club a molta gent. I penso que ho vam aconseguir. Vam tenir molt bones relacions amb els altres clubs. I realment per mi va ser un plaer ser president del club, i quan ho vaig deixar convençut perquè havia dit inicialment que jo volia no fer més de 2 mandats, perquè a mi soc persona que no m'agrada els mandats llargs, i per tant doncs, vaig donar aquesta oportunitat. Molt bé, Francesc Salvatella, gràcies per ser aquí, president de Hockey per Terrassa, per circumstàncies, per la mort de Martí Colomer, que per cert seguirà sent president d'honor de l'entitat, de l'associació. Que aprofiteu aquests 4 anys, que feu bona feina i estarem pendents de com evolucionen aquest aniversari, aquest 25 aniversari dels Jocs Olímpics. Gràcies a vosaltres, perquè ara de veritat els mitjans de comunicació amb coses d'aquestes sou molt, molt necessaris per aconseguir els objectius que es plantegen. Molt bé, doncs gràcies Francesc, i a vosaltres ens trobem la setmana vinent. Dilluns vinent parlarem amb el president, amb el rector de la Universitat Politècnica de Catalunya, el senyor Enric Fossas. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu